Per què no sortim d'aquí? Per anar on? A fora. No. A l'aparcament. Jo estic molt bé aquí. No, és que M'has aquí no. forçat a entrar aquí dins. Jo no t'he forçat a res. Per apartar-me de les mirades dels altres. Jo no t'he forçat, t'he portat aquí dins. Es deuen preguntar qui sóc, oi que sí? Tots t'han vist així que sí, esclar. Tots han M'has fet esperar, Peter. He estat allà plantada durant més de 20 Què minuts. és el que vols? Em pots explicar? El Teatre Lliure comença l'any amb una obra valenta, Blackbird, que toca un tema tabú, la relació entre un home de 40 anys i una nena de 12. Un text escrit per remoure consciències que té dos intèrprets a l'alçada del repte, Bea Segura i Jordi Bosch. Els anem a veure en un assaig. La tancaré jo, doncs. L'autor no diu ell és bo o ell és dolent, o ella és bona o ella és dolenta. Posa fets allà al damunt i davant de l'espectador van passant fets diferents i van passant raons diferents i emocionalment un no està segur i surt al carrer no estan segur de res. Immoral amb moral o tabú? Tabú. Perquè ningú en parla però existeix. Complexa, és un tema molt complex. Toca... Blackbird és una història d'amor, és una gran història d'amor. Quan entra l'espectador veu que hi ha dos sers que han tingut un conflicte en algun moment de la seva vida, però un no sap quin tipus de conflicte és, sembla ser un conflicte emocional, i al cap de 20 minuts un descobreix que aquest conflicte emocional es va produir quan ell tenia 40 anys i ella 12. Han passat 15 anys d'això. En aquell moment tu ja has entrat en una història d'amor, tu no et pots fer enrere. I a partir d'aquí comença la complexitat. És a dir, on està la frontera del que és adult, de qui és adult i qui no ho és emocionalment. Les lleis hi són perquè els homes ens hem de posar uns límits. El fet en si és molt complex. Ja m'has descol·locat de començament, perquè m'has dit que era una història d'amor. Perquè és el que fa l'autor. M'està dient que nosaltres som polièdrics, que hi ha molts tipus de relació. Tens els ulls vermells. Sembla que et piqui. I què vas sentir? Deixa de fregar-te'ls. Una foto? Ja has arribat fins aquí? Sí, la vols veure? No, no la vull veure. Però saps de quina foto estic parlant? Sí, Deixa de fregar-te els ulls. em piquen. Perquè te'ls fregues. Els frego perquè em piquen, és l'única manera que em passi la picor. Has vingut en cotxe? Sí. Quan has trigat a venir? No m'ho crec que... Sóc jo! És culpa meva, això que et passa als ulls. T'has tornat al·lèrgic a mi? No em penses contestar? No és un informe legal ni un informe jurídic. És una obra de teatre que planteja preguntes sobre un fet que semblaria que no és complex, però ho és molt. Vols aixecar-te, sisplau? El públic és una mena de tribunal popular perquè es van sentint les lliçons i les raons de l'un i les raons de l'altre. Ella és una víctima que s'ha quedat penjada en el temps. Ell és un home que ha estat a la presó. Ha estat a la presó i té dret a refer la seva vida. Tot això és com una partida de tennis. En l'obra és com un match de tennis Nadal Federer, d'aquells que no pots desenganxar a base de paraules que es van tirant l'un contra l'altre i on l'espectador de vegades està amb ell, de vegades està amb ella. Que t'escrivís cartes, dient el que pensava de tu, el que sentia, el que volia dir-te, per no deixar-te guanyar autoritat. Autoritat? Què vol dir? Em vaig escriure centenars. Treure't els ulls? Vaig escriure que volia treure't els ulls. Els ulls que m'havien mirat, I altres coses encara les tinc. Les has guardades? Sí, les millors encara les llegeixo de tant en tant. Aquesta és una obra de sentiments, però sobretot és una obra de paraules. És una obra de raons, de justificacions, de record, de retrets constants. I això només es pot expressar parlant, s'ha de verbalitzar. Quasi tot el que diuen és la primera vegada que ho verbalitzen. I això és gairebé de psiquiatre. Qui t'ha dit de venir? Qui sigui que t'ho hagi aconsellat? Ningú! La gent que et va ajudar, els teus... Els vaig deixar de veure ja fa molts anys. No es queden per El teu sempre, metge, saps? una confrontació, com en diuen, un cara a cara. Jo no he donat permís per res de tot això. No. Per arribar on tu no tens cap dret a humiliar-me en un lloc de treball. Ja! Els companys de feina entres aquí i preguntes per mi.